Molt bé, passaríem al punt 23 de l'ordre del dia. Jo els demanaria que fossin concisos, tenint en compte que ens queden 3 punts i l'hora que és. És la proposta de resolució sobre el condicionament i la millora del tram Prades-Vilanova de Prades de la carretera TV-7005, presentada pel grup parlamentari de Convergència i Unió. Té la paraula per defensar-la el senyor Pellicer. Gràcies, senyora presidenta, per donar-me la paraula una vegada més. La proposta de resolució és aquesta sobre la carretera TV-7005, en la qual enllaça els municipis de Prades i Vilanova de Prades. Aquesta és una carretera que enllaça el parc natural, el futur parc natural de les muntanyes de Prades per desenvolupar com els municipis interiors d'aquesta comarca. Aquesta carretera constitueix també una via d'accés important, com la que parlàvem abans, la C242, des de l'interior de la comarca del Baix Camp cap a la banda de Lleida, i també aquesta carretera és emprada molt sovint pels que venen de Barcelona cap a Prades des de l'autopista. Per tant, és una carretera que és un eix important, fa necessari també que tingui una atenció especial per part del govern en el que és l'eliminació de revolts, el tema de condicionament del ferm i també les millores de seguretat. No em cansaré de repetir-ho a partir d'ara en les diferents propostes que anem fent en millora de carreteres, perquè la seguretat és en definitiva per la qual cosa treballem, no perquè trepitgem millor, sinó perquè trepitgem amb seguretat el ferm i puguem tranquil·litzar tothom. Per tant, aquesta és una carretera que necessita una actuació quan la millor celeritat possible, i és per això que presentem aquesta proposta de resolució que fa referència a instar el govern a realitzar els estudis necessaris per a procedir al condicionament i millora de la carretera TV-7005 de Prades a Vilanova de Prades, també reclamada aquesta millora pel propi Ajuntament de Prades, al qual m'he entrevistat. Gràcies, senyor alcalde. Gràcies, senyor Pellicer.